Sí, hem tingut una taula força diversa, ha començat l'Espideràlex parlant de com la sobirania tecnològica ha de ser feminista per poder ser emancipadora. Després la Sílvia ha comentat una miqueta com des de els ACLABS han anat aportant també aquest element transformador i ha derivat després cap al que serien les cooperatives tecnològiques, i jo he acabat la taula explicant una miqueta el nostre cas com a cooperativa Col·lectic, que treballem, sí que treballem projectes de tecnologia, però també treballem el que seria projectes socials que fan ús de la tecnologia amb joves i infants del barri del Raval.